Agricultor. En AgroSaforti asesoramos sobre los tratamientos más adecuados: plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Somos distribuidores exclusivos de rocinante, tu escudo contra los ácaros, que potencia la actividad biológica, reduce el riesgo potencial para manipuladores y aplicadores y sin problemas de manchado de frutos. Y de gesta, la mejor solución para luchar contra las malas hierbas de difícil control y el desembarado, lista para su uso, desecación de varetas, tenemos todo tipo de herramientas para el campo, también tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva, AgroSafor, Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, teléfono 96-280-2087. AgroSafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. AgroSafor patrocina el magazín diario de Telesafora. Hola, molt bona esprada. Acudim puntuals a la cita en este test de magasin de Telesafor. Abans de tarda en perquè avui tenim dos, no un, sinó dos continguts. Per una banda, eh, l'oferta turística de Gandia. I és que, ja saben, estem a les portes de la Fira Internacional de Turisme de Madrid. I allí estarà moltes poblacions de la nostra comarca. Per cert, nosaltres estarem allí en, per a fer reportatges i algun que altre directe també eh, per a contar-nos tot el que passa en IFEMA en Fitur, en la capital de l'estat espanyol. Parlem de Gandia en Fitur, una prèvia, però també volem parlar de la memòria escrita de les muntanyes. Es presenta a Gandia el pròxim dia 20 i és que és la darrera publicació a través del Seic Alfons el Vell, és d'Alfredo García Femenia. Així és que estem ja preparats per a parlar d'aquests assumptes. Mentre treballem i llegim una miqueta aquest llibre, Anem a veure i a escoltar la entrevista que realitzàvem en la plaça major de, de Gandia, regidor de turisme de la ciutat local, eh, Vicent Mascarell, parlant avançat un poc què presentarà, què va a vendre entre cometes eh, Gandia a Fitur en Madrid. Allà està. Després de demà, dimecres, inauguració oficial de la Fira Internacional de Turisme de Madrid, de Fitur. Ja està tot preparat i les diferents poblacions que van estar presents en IFEMA van ultimar detalls per a oferir tota la seva proposta turística. I, evidentment, Gandia tornarà un any més a tindre un pes important en aquesta oferta turística que arribarà des de la comarca de la Safor Baidigna. Per això parlem amb el regidor de turisme de Gandia, Vicent Mascari. Vicent, molt bona vesprada. Bona vesprada. Tot preparat ja per a Fitur. De fet, el dijous passat va tenir lloc l'última reunió prèvia a Fitur de la Mesa de Turisme amb els agents implicats per a organitzar un poc la, la fulla de ruta de cara a aquest Fitur eh, important. No? Mostrar ho Fitur per a sempre, per a Gandia, és un punt d'inflexió, és quan comença la, la gran temporada turística per a nosaltres. De fet, la delegació de Gandia ja hi ha una avançadilla que està treballant intensament per a preparar la nostra presència i tots els elements que van a caracteritzar este Fitur 2023, que ja es va presentar, com bé has apuntat, en la mesa de turisme la setmana passada. Fitur sempre és el nostre gran escaparate de, on Gandia es mostra al món, es mostra sobretot al seu públic més fidel, que és eh el centre d'Espanya i el turisme nacional, però també una oportunitat per a seduir a a nous turistes i als nous visitants, una una fira que en la qual volem anar amb allò que ens ha caracteritzat sempre, però també incorporant elements nous, on la innovació eh i la sostenibilitat són eh, el nostre estàndard principal. Ara parlarem d'aquesta innovació, d'aquesta ciutat de festivals, eh, d'aquestes inversions importants, eh, pla de sostenibilitat, però, clar, hem de començar la platja de Gandia, una de les millors platges de la costa mediterrània, estarà i ben mostrada no? en Fitur. És el principal protagonista, és el nostre atractiu fonamental. Som una ciutat madura, en sol i platja i això és el que ens caracteritza, al qual no renunciem i, i estem especialment orgullosos. Som una platja de bandera. Vull destacar que som més que més distintius té la, la, la bandera sostenible, la bandera blava, la bandera del cu de qualitat. Tots els guardons eh, es té Gandia i anys res d'any eh, es torna a guardar. Però Gandia és algo més que platja, més, més enllà eh, que el sol i l'arena eh, és única, anem en nous productes on, òbviament, el patrimoni eh, té un paper importantíssim, amb la cova del Parpalló, este any anem a presumir de, de, de ser una ciutat de congressos mil·lenària amb, amb, amb un gran patrimoni, i junt al Palau d'Esborja, també van esdevindre embaixadors importants del nostre destí turístic. Dins d'aquesta innovació, en permís de la platja com a, com a tradició no? en l'oferta turística, eh, hem de parlar de productes exclusius, com puga ser, Gandia va convertir-se, juntament a Benidorm, en úniques platges eh, presents en el metaverso. El metaverso diuen que és el futur, sincerament ens devem de preguntar als més joves que són els gamers no? que, que viuen en aquest espai virtual d'una forma molt intensa. Fa uns mesos Benidorm es va presentar com a la primera platja d'Espanya en, en, tindre espai en aquest metaverso virtual i nosaltres anem a Fitur i Gandia serà la primera platja, la primera ciutat eh, de la província de València en existir al metaverso, de les poquetes d'Espanya que va tindre aquest raconet en un espai que de segur que en un futur va esdevindre clau també per a fer negoci, també per a, per element de promoció i bueno, i en, tia, anem a tindre novetats molt atractives, molt ingenioses i, i els quals us anime a estar atent eh, no sols anem a poder gaudir de la platja, sinó també d'altres elements característiques de la nostra ciutat. En breu estarà en aquest món virtual, ampli, desconegut per a molts, com és el metaverso. Parlem d'una altra aposta ambiciosa que ens ubica en el port eh, que hi ha novetats eh, a destacar. -ho. Sí, el, el, el port va, va tindre un protagonisme evident. Eh, el, este govern i en l'alcalde al, al, front està fent del port un gran espai d'oportunitats i va ser un protagonista perquè pensem que el futur també, no? o aquest espai, eix espai nou que complementa la nostra oferta turística pot esdevenir el propi port de Gandia. És una excusa genial, són 130 anys de port i, i, és una gran oportunitat per a posar-lo en valor. Així també tindrà un element, un espai preferencial en aquesta fira de turisme on contarem la presència del, del president de l'autoritat portuària i del propi alcalde per a tindre en un, anuncis de, de calat. Ah, estem parlant de zones costaneres, evidentment, parlem d'avançar, no? de, de millorar, però sempre, sota aquestes paraules, de sostenibilitat, eh, perquè no hem d'oblidar aquest eh, pla de sostenibilitat que també afecta a tot aquest desenvolupament turístic. Com sol dir, el turisme serà sostenible o no serà. Això és una bandera que no volem, no volem renunciar i que volem presumir d'ella. Gandia te, està transformant-se poc a poc en una destinació sostenible i sostenibilitat és ser eficaços i ser atractius en una nova mirada on el protagonisme i el territori és de bé fonamental. Així, els nostres plans de sostenibilitat aquí és que estem ja veient com les obres que, de l'entorn de Sant Nicolau o les, les obres de l'Avinguda del Grau són una realitat anem també a presentar una obra que esdevindrà eh, clau com és la transformació del, de Sant Nicolau en una gran ribera verda una, un element que es dona un complement com a atracció turística, però que també unix la platja i la ciutat a través d'una gran ribera verda. Això serà un dels projectes estrella que tindrem oportunitat de conèixer de primera mà en els propers dies a Madrid. Vicente, aneu amb la maleta carregada a Fitur. Un altre titular que podem extraure d'aquesta maleta és Gandia, ciutat de festivals. Bé, bueno, és una notícia que, que ens va vindre, eh, dels, va vindre la, vam treballar, la van treballar, però que ens va vindre eh, al llarg d'aquests de, de, de dies de Nadal, que el en Festival s'incorpora a Gandia. Ja podem presumir de ser ciutats de festivals, perquè en tenim dos. Tenim el primer festival, aquell que obri la temporada turística, el Pirata Rock, i també tenim aquell que tanca la gran temporada de festivals al Mar Mediterrània. Dos productes estrella que ens ajuden a competir millor, que complementen la nostra oferta d'oci a aquells eh, milers de persones que estan residint en els mesos d'agost i també coneixerem de primera mà eh, novetats al voltant d'aquest festival, esta ciutat de festivals que, que volem incorporar en el nostre estàndard i en la nostra bandera com a, com a destí turístic on l'oci i, i la diversió té un paper fonamental totes aquestes propostes es treballaran, es presentaran, es compartiran en IFEMA, en el pavelló corresponent, dimecres, a partir de dimecres, però el dia abans, dimarts, a la vespre de, de la inauguració oficial, eh, tindrà lloc ja fora d'IFEMA eh, la presentació d'un projecte també eh, que l'Ajuntament, una iniciativa privada, eh, que suposa una oportunitat, estem parlant, una oportunitat per al turisme, estem parlant del, del glamping o l'ecoresort, que anem a viure en directe, ese di match eh, demà a partir de les 8 presentació important. És una gran notícia, encara que és una notícia privada, sense iniciativa privada no hi ha turisme. És el, les iniciatives turístiques eh, en l'àmbit privat són les que realment es donen eficàcia i són les que ens fan atractius. En aquest cas, que finalment es va iniciar en Fitur, en, una, en el seu moment, en aquest anunci, i que avui aquesta gran empresa inversora estiga en disposició de presentar en el mar de Fitur, en el mar de les seues competències com a empresa privada, que vull destacar que és una una empresa, és una iniciativa 100% privada d'una inversió de més de 10 milions d'euros que va generar més de 80 llocs de treballs estables i que va possibilitar que sigam un dels espais on aquest turisme de sostenibilitat ens ajuda a desestacionalitzar. Se va presentar en el mar de Fitur, l'empresa Sony Resort és la responsable, estem molt satisfets, Gandia està de moda, som una ciutat previsible, la gent està confiant i malgrat moments de certa incertesa, eh, cada vegada són més els inversors privats que confien en la, nostra, en la nostra ciutat. I això és una bona notícia en si. Anem a veure què, què ens sorprèn esta, esta mercantil i estem a l'expectativa i amb molta il·lusió cada vegada som els els ulls que miren cap a Gandia, això ja que aprofitar-ho a més a sostenibilitat i treballar molt bé les coses. Bueno, pues, anem a recordar eh, que Teresa Fora anem a cobrir eh, de forma exhaustiva tot el que passa en Fitur. Eh, demà dimarts, a partir de les 8 de la vesprada, estarem en directe des de Madrid, des de la capital de l'estat espanyol, per a viure aquesta presentació d'aquest projecte, aquesta iniciativa privada, eh, eco el glamping, i a dimecres i dijous, a partir de les 9 de la nit, eh, programes especials amb tot el que passe en Fitur. Així estarem per a contar-ho. Ens veiem en Madrid, d'ací poquet. En feim en Madrid, moltes gràcies sense vosaltres, que esteu ahí per a que la gent que està en Gandia pugui saber el que es cau a la capital. En una fira, que jo sempre vull destacar, és un espai de promoció, però també és un espai de negoci. Les fires i el negoci, eh, la possibilitat de, de generar inversions i economia en Gandia en un sector tan important com és el turisme, sempre és una bona notícia. Sí, donem fe de que hi ha molts espais, sí, expositors per a mostrar aparadors, però molts espais tancats que són de reunió de treball i s'aprofita per a fer els contactes. Ens veiem allí. A disfrutar de fitur. Gràcies. Vincent. Moltes gràcies a vosaltres. Posem el punt de llavanda en aquest temps de magazín i ara sí, ens endinsem en el contingut d'aquest llibre La memòria escrita de les muntanyes. Eh, un extracte de la contraportada. Des del més humil camperol fins al més poderós noble, passant pels botiguers i per religiosos, la societat de les muntanyes ha sigut conscient de la importància de l'eina cultural de primer ordre, com és la paraula escrita. Raó per la qual l'escriptura acabaria estant present en tots els llibres i tots els escenaris que ens puguem imaginar. Eh, de ben segur que tenen gana de saber què ens conta aquest llibre. Doncs bé, va ajudar-nos a saber-ho el seu autor, Alfredo García. Alfredo, molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, gràcies per acompanyar-nos. Eh, bueno, el primer, el motiu que ens porta, l'excusa per a aquesta xerrada amb tu, Alfred, és la presentació el pròxim dia 20. Sigues tu qui es digues que ens convides. A on serà, a quina hora, aquest dia 20, la presentació del teu, Llibre. Sí, com bé dius, el proper dia 20, este divendres, eh, a la Casa de la Marquesa, Casa de la Cultura, sí. de Sigandia, a la Sala B, eh, farem la primera presentació d'aquest llibre, de la meva última publicació, La memòria escrita de les muntanyes. Esteu tots convidats. No és una novel·la, no és un assaig, no és un llibre acadèmic a l'ús, és una cosa innovadora, per dir-ho així, per de, de tot el que sol presentar-se, així uh -huh. que pot suscitar l'interès de tota la ciutadania, uh -huh. perquè ha estat escrit per a la ciutadania, no per al públic acadèmic. Uh -huh. El que jo he llegit es pot fer una idea al fet de, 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 què es conta no? este, este llibre teu d'investigació, eh, i damunt has posat una cita de George Orwell que diu els successos passats només sobreviuen en els documents escrits i en les memòries humanes. La memòria escrita de les muntanyes, què ens contes? Ah, sí. Primer, el títol, les muntanyes, que sol suscitar un poc de dubte a la gent. Què entenem per les muntanyes? Quan la gent té el llibre a les mans, eh, en la introducció ja s'explica, les muntanyes fa referència a aquella institució, millor dit, ens polític, que era la governació de Xàtiva en època foral, entre segles XIII i XVIII, i que també era coneguda com a la governació de les muntanyes per un tema molt simple, perquè estava plena de muntanyes i de baix. Sí. I és un nom molt romàntic, molt poètic, ah. per, a, per al títol. Des del primer moment ho vaig tindre molt clar. Mm. En ella, en, en, en aquesta investigació, fem un recorregut per la història de l'escriptura, principalment des de eh, tota l'època foral, però fem un, diguem, un previ de com ah. arriba l'escriptura sí, des, de, des de la seva creació Eh, la creació de l'alfabet per Fenicis, fins a l'escriptura humanística al segle XVI, que, ara, que és la que actualment emprem. Aquesta escritura ha permès, siga mitjançant materials durs, com la pedra o el metall, o més tous com el paper o el pergamí, transmetre unes idees, un, un contingut polític, econòmic o social, mm. que ha arribat, de vegades, tots els nostres dies o no. Uh -huh. La majoria d'aquesta informació en forma de documents, perquè hem d'entendre-ho com a documents o com a llibres, ja més eh, tema biblioteca, s'han conservat principalment en institucions que les han custodiades, són els arxius i les biblioteques. Aquest, quan eh, un agafa el llibre es pensarà, pot pensar-se que és tota una història lineal, molt, senzilla, però els arxius principalment han patit moltíssim. En guerres, inundacions, terratrèmols, qualsevol cosa, han patit. I el seu contingut, que són els documents, també. Uh -huh. Ens falta molta, molta documentació, moltíssima. I així i tot, malgrat això, molts poden escriure la història, molts podem escriure. Siga història medieval, siga sobre esborxa, siga el que siga. Però clar, des del meu punt de vista com a com a paleògraf, eh, pensa que sempre s'ha escrit s'ha centrat molt en què diuen els documents i no en com com són els documents, com s'han creat ah. els documents, per què s'han creat els documents. O sigui, el context que molteníssim. Efectivament, ja o sigui, tenen una, una altra història. No mm. sols el que diuen, sinó per què estan ells, els documents. Quan eh, quan analitzem tota la documentació que tenim, ens fixem que tota la societat siguen lletrats o analfabets, perquè hem de pensar que aquesta societat és pràcticament analfabeta, fins fa quatre dies la població rondava un 75% d'analfabets, tots ells, si havien de llegir o no i escriure, eren conscients de la importància de l'escriptura, malgrat no saber-ho, repetís, m'agrada molt recalcar-ho, guardaven els documents o es feien emprar per a algun litigi o per al ah. que fora. Acudien professionals de la ploma, notaris, escrivans, per a registrar tota la memòria escrita, tota la seva vida, literalment. Mm. Naiximents, te testaments, compravendes, tot. Les, les principals institucions necessitaven de persones capacitades d'escriure per a eh, deixar constància de la seva memòria. Les actes municipals, que actualment també es fan en, el, en els diaris oficials, ja es feien des de la fundació de les, dels Consells Municipals, que són els, els presidents dels, dels actuals ajuntaments. Els botiguers, encara que, que foren semianalfabets, perquè la majoria ho eren, necessitaven dures comptes, i els comptes no són sols números, també són lletres. Pensem mm. que la numeració romana són lletres, sí. i l'escriptura naix per ajudar a l'economia. Ah. Tot està envoltat, els principals edificis, les principals places, els principals carrers estaven plens ples d'escriptura, igual que en l'actualitat. Tu ara quan vas, per exemple, a a Nova York tens tots els carrers plens de cartells de neó i d'anuncis en, es... en els noms dels musicals o dels esdeveniments. Així no ho en pinces, però no passava quasi, quasi igual, però, però sí fa 500 anys. Uh -huh. Tens plaques commemoratives, per exemple, si a la col·legiata de Gandia tens una, jo, Maria Enríquez, així no, grosso modo, he fet que, les, que, la, que la seu s'hagi ampliat i gràcies al Papa Borja s'ha erigit en col·legial i moltíssimes coses. A dia d'avui qualsevol polític diu, gràcies a mi s'ha pogut sí. fer este col·legi o este hospital. El mateix, la mateixa voluntat de deixar memòria mm. eh, continua en l'actualitat des de, de l'antiguitat. I una cosa molt important, com s'aprèn a escriure? Actualment estem... O sigui, sea, queda ben clar que tots hem d'anar a l'escola per obligació, però fins fa quatre dies no era així. Anar a l'escola era cosa de quatre gats. Civilitzats. No tant, perquè podem, podem pensar que els camperols no anaven a l'escola, però si tenim referències a mestres d'escola en nuclis urbans o rurals dedicats principalment a l'agricultura, van a ser fills d'agricultors, és que van. Uh -huh. aprenen quatre bobaetes a escriure, però hi ja suficient per a millorar la, en l'escala social. Molts dels dirigents polítics municipals, de qualsevol època de cinc segles que, que es treballen en aquest llibre, la majoria eren analfabets, en què saber escriure l'escrivar, que era per al que contrataven, sobrava. Però sí que veiem, per exemple, que a finals d'aquest període, a partir del segle XI, sobretot segle XVIII, que és quan acaba el llibre, ja es té aquesta voluntat de dir qui governe que sàpiga escriure, que sàpiga llegir. Donar-nos a entendre que sí, sempre s'ha valorat l'escriptura, però conforme avança el temps mm. se l'ha de respectar, respectar més. Ah. Eh, tot aquest treball, eh, és el, crec que en tres mesos va ser la, el, tenies ja el primer esborrat, però tot això és després d'una període de recerca de, de documents eh, que has estat eh, anant. Eh, jo no sé si eh, ha estat sorprès eh, el treball que, que, no sé, que has descobert, eh, coses que, que no esperaves o, o que t'han enriquit prou, com a Pequet de Dir, tu ho has comentat, és doctor en paleografia. Eh, bueno, aquest llibre eh, sorgís arran d'una beca que tu presentes el projecte a ser que el vell, es fixen en el teu treball per el que pot aportar, i el fet ja el tenim a ser publicat. Ha estat gratificant eixa, el període de recerca que és la fer les ferramentes per a després donar forma al llibre? no sempre, o sigui, sí, al final sí, però no sempre, mm. com he dit, no tota la documentació s'ha conservat. No el tot el que... Patir, no? Sí, i no sols per la falta de documentació, sinó per les traves que posen alguns arxives a l'hora de consultar les coses, que d'això ja, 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 donaria per un altre pítols. Sí. Eh, jo quan vaig escriure el projecte vaig dir, vaig a aventurar-me i dir, ojalà trobe tot això. I sí, les coses, la informació està ahí, sols sol s'ha de saber com tractar la informació, perquè per al que unes persones pot ser una, nadada dada jo li trac el suc. Sí. I quasi sempre es pot traure de tots els jocs. Hi ha arxius que són molt rics, o sigui, eh, Gandia, Cosentaina també, el Goi, per exemple, Xati si va ser una llàstima perquè es va cremar en el segle XVIII i no conserva molta cosa, sinó que ha sigut fabulós, però és meravellós trobar algunes coses que, és, ja t'ho dic jo, els bramis que pegava d'il·lusió quan trobava alguna cosa... Imagina, sí, <laughs> sí. imagina. Bueno, en sí. alguns dels documents eh, s'ha inclòs la imatge en aquest sí. este en este llibre que hem de dir, tu ja ho has dit al principi, que volies fugir d'aquest to acadèmic eh, per a fer-lo més, més proper no, al sí. possible lector. Eh, recordem, qui vulgui saber més, aquest eh, primer contacte amb tu i aquest llibre el pròxim dia 20 en la Casa de la Marquesa, la Casa de Cultura, a les 7 de la vesprada. A les 10 hores, a les 7 de la vesprada, eh, pues, tenen aquesta oportunitat per a conèixer més sobre la memòria escrita de les muntanyes. Eh, Alfred, moltes gràcies per, per fer-nos aquest de tast del resultat d'aquesta de investigació teua que ha replicat el cercle Alfonso el Vell i de ben segur que és tot un èxit i ja formes part de la història del CEC Alfonso Vell de la investigació, és important moltes gràcies. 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 gràcies ja sabem, la memòria es de les muntanyes a més té resultat d'aquesta interessant investigació posem el punt final, gràcies per acompanyar-nos i els esperem en el pròxim programa agricultor en agrosaforte asesoramos sobre los tratamientos más adecuados plagas abonos ecológicos todo tipo de sustratos disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas consulta sobre tratamientos para plagas los mejores abonos ecológicos somos distribuidores exclusivos de rocinante tu escudo contra los ácaros que potencia la actividad biológica reduce el riesgo potencial para manipuladores y aplicadores y sin problemas de manchado de frutos y de gesta la mejor solución para luchar contra las malas hierbas de difícil control y el desembarado, lista para su uso, desecación de varetas, tenemos todo tipo de herramientas para el campo, también tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva, AgroSafor, Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, teléfono 96-280-2087. AgroSafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. AgroSafor ha patrocinado el magazín diario de Telesafor.